malgrat els anys que volen esborrar records, encara volem servir. Les paraules dels nostres avis, de la seva gramàtica ens hem de vestir, mentre els sons dels carrers semblen voler escapar i fugir. Els llibres que contenen la memòria de generacions lluiten per resistir. Els jocs i rialles dels nens a les places ens fan encara fruir, omplint els cors d'esperança que ningú no podrà omplir. Els silencis imposats no aconsegueixen mai omplir. I malgrat les mentides dels de sempre, persistim a servir. Les veus que tornen a escoltar-nos ens conviden a fruir, i amb dignitat i memòria ens tornem a vestir, sabent que cada poble té la força de resistir, mentre els ecos dels carrers no deixen mai de fugir. Quan sembla que la història ens vol fer fugir, recollim cada mot que el temps no ha pogut omplir, i en cada gest col·lectiu retrobem la manera de resistir, fent de la llengua una eina viva per servir, i en cada boca que l'estima tornem a vestir aquest fil antic que encara ens fa fruir. I així, entre veus que no deixen de fluir, cap ombra ni silenci no ens podrà fer fugir, perquè amb cada paraula el poble es torna a vestir de dignitat i futur que no es poden omplir, sense la voluntat profunda de servir, ni sense el gest constant de saber resistir. Perquè només qui aprèn a resistir pot fer de cada instant un mot per fruir, i d'aquesta memòria compartida en fem un lloc per servir, on cap veu ni cap història no hagi de fugir, i cada racó del món es pugui omplir amb la llengua que ens torna a vestir. Amb noves lluites que caldrà resistir, sabent que els buits es poden omplir si encara hi ha paraules capaces de fruir, i cap generació no decideix fugir del llegat que hem volgut servir. Tornar